Vosaltres que corríeu amb el vent com company, amb sabates gastades i pols als genolls, i la pilota que esdevenia hasta el fugisser, sobre el poble i els carrers guardaven el vostre eco. Vosaltres que grimpareu la maladeta i cada pedra cantava sota els vostres pes, mentre els rius i els núvols us seguien en silenci. cada partit, cada excursió, cada pluja Deixa un rastre de llum invisible, les muntanyes